A tots ens preocupa la falta de precipitacions dels últims anys, que l'hivern ha sigut el més càlid de la història, però els principals perjudicats són els llauradors. La greu sequera que estem patint des de fa anys i les altes temperatures de la tardor i l'hivern passat han causat i estan causant estralls en el sector agrari valencià. El president de l'Associació Valenciana d'Agricultors, Cristóbal Aguado, en nom dels llauradors, ha declarat que estan a l'espera de notícies del govern central i que Hisenda acabe aplicant rebaixes fiscals als agricultors i ramaders afectats per la falta d'aigua i les altes temperatures. S'estima que només en sobrecostos derivats de recs addicionals obligats per la sequera s'han superat enguany els 7 milions d'euros. El president d'ABA, Asaja, ha agraït la comprensió i iniciativa dels ajuntaments, els quals han fet mocions recolzant les peticions dels llauradors. Ara només falta que el govern, tot i estar en funcions, es pronuncie i actue.